Després de gairebé 4 anys i 2 judicis, l'alcalde de Roquetes, Paco Gas, ha quedat absolt pels fets de l'1 d'octubre. La fiscalia acusava d'un delicte de desobediència a l'autoritat. Ara la jutgessa declara la nul·litat de la meitat de les proves presentades pel Ministeri Fiscal. A més, Gas se l'absol perquè no es va acreditar que se li notifiqués personalment la resolució del Constitucional en què dictava aturar el referèndum. L'alcalde s'ha mostrat sorprès en la sentència, ja que s'esperava la inhabilitació. No m'ho esperava. Veient el... Bueno, estava a judici, evidentment. Veient el judici i el treball que va fer la meva defensa, l'advocada Anna Nadal, que va posar en contradicció total a la Fiscalia i als testimonis per part de la Fiscalia, fins al punt que el mateix fiscal va renunciar a fer preguntes als membres de la Guàrdia Civil. Gas ha celebrat la sentència com un triomf col·lectiu del poble de Roquetes. Jo diria que és una victòria del poble de Roquetes, en molts sentits. Una victòria, primer, pel fet de dur a terme aquest referèndum que ens volien impedir i que fins i tot, com en el cas de Roquetes i la Ràpita, ho van intentar fer per la força. A més, ha carregat en contra de la justícia espanyola per haver-lo jutjat per unes idees i no per uns fets. I amb tots aquests arguments no han pogut tombar molts. I què han tombat? Les acusacions falses, que en el cas de Roquetes en particular, va dur a terme la Guàrdia Civil. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, també ha volgut acompanyar l'alcalde Roquetes en el dia de la seva absolució, tot i que ell mateix ara està pendent de judici també pels fets de l'1 d'octubre. És una petita victòria, en som conscients, i que tampoc ens fa oblidar que la repressió continua. I la repressió continua i també, com sabeu, continua en companys de les Terres de l'Ebre, com Lluís Salvador, com Josep Caparrós o com jo mateix. Paco Gas ha explicat que ja està jubilat de la seva feina, però que encara no ho ha fet de la política i no descarta fer-ho abans que acabi el mandat. Assegura que durant els mesos de judici s'havien preparat des d'Esquerra Roquetes per preparar un nou equip de govern sense Gas al capdavant.